Els llums s'han apagat. Han tret el pastís. Aplaudien els pares, els tiets i els amics, tots alhora, agrupats en un únic crit. Que demani un desig! Que demani un desig! I tu, nerviosa, com sempre que et toca ser el centre d'atenció, has fixat els ulls en un punt imprecís del menjador. Un segon, 2 segons, 3 segons, 4 i 5. Els teus ulls que balcaven buscant un desig. Encara recorde un dia estant en el pati quan Vicent va vindre, em va enganxar de l'orella i em va dir: vine pa casi, que mos fan falta sopranos. I jo dic, bueno, vaig anar a veure el que havia allí, no coneixia a ningú, no sabia de què anava el rotllo. I la veritat és que una de les millors experiències de la meva vida. Vaig conèixer gent genial, vam fer concerts meravellosos i bueno, al final lo millor és que no vaig cantar de soprano ni una vegada. Però va ser genial i espero que mai canvi, que dure molt temps. De sabates d'hivern, de confeti aixafat i esprintar maleint la llargada dels meus nous passeigs i amagar-me entre un tap de suro i la paret. Que m'ha dit un pardalet que la Coral Quatre Veus fa 20 anys. Moltíssimes felicitats. La Coral és una de les coses que més enyore del Beatriu, a banda dels companys, clar. I encara recordo el primer dia, quan em vaig estrenar, que van cantar Volare. Per a mi va ser amor a primera oïda. Mil gràcies per aquest regal que em vas fer al llarg dels 2 anys que vaig estar amb vosaltres. No ho oblidaré mai. I enhorabona per tota la passió, per tota la il·lusió que li poses, per engrescar-nos a tots, per dur endavant aquest projecte tan meravellós. En resum, que eres únic, mestre, que al món fan falta més persones com tu. Sempre al cor. Crac, que és un mestre de categoria, que encara me'n recorde inclús de la lletra del Benny Creator, que li ho cante a esta. A que sí? A que cantem la lletra del Benny Creator? Bueno, enhorabona per l'aniversari i passeu-ho bé. Adeu. Digues alguna cosa? Presentar els meus respectes a l'autoritat, escoltar amb atenció batalletes curioses, els més vells, fer-me fotos gracioses amb altres il·lustres. Primero que todo, felicidades. Te quiero felicitar porque son 20 años de duro trabajo, donde la coral se mantiene en pie por tu esfuerzo e ilusión. Yo no sé cuánto tiempo ha perdurado en tu esfuerzo e ilusión, solo sé que has transformado toda esa energía en recuerdos peculiares y vivencias para mí. Estoy muy agradecida por todo lo que me has dado, Vicent. Eres, Vicent, una de las mejores personas que he conocido, con intenciones claras y siempre bonitas. Quiero que sepas que mejoras eternamente a todo tu entorno y sé que los que me están escuchando estarán de acuerdo conmigo. Me has abrazado y me has escuchado cuando sabías que lo necesitaba. Me has apoyado a ser libremente y has hecho que reniegue de las cosas que no convienen. Pero, sobre todo, lo que más recuerdo vívidamente es que siempre has creído en mí. Siempre me has recordado todo lo que valgo y encima sonriendo, reafirmando toda tu buena energía sobre todo lo que emanas. Espero de verdad que no pierdas jamás tu esencia, porque esencialmente es eso lo que une al coro y permite que tras largos 20 años se mantenga fuertemente. Felicidades por todo lo que creaste y sigues creando. Un beso enorme y un beso enorme también a los que me hayan escuchado. Amb càmeres de retratar, una veu comentava ahir que guapa està i jo en el fons m'acabava el culet de la copa decidit. Hola Vicent, què tal? Enhorabona pels 20 anys de la Coral Quatre Veus.
i per aquest homenatge tan merescut que et fan els teus companys. Encara recorde les paraules de la nostra benvolguda Rosa Alegre. Chicos y chicas de la coral, ensayo, ahora. Una besadeta. Prudència per un entramat de sabates d'hivern, de confeti aixafat i esprintar maleint la llargada dels meus nous passets i amagar-me entre un tap de... Hola, Vicent. Dir-te que cantar en la coral va ser una de les coses més divertides que vaig fer a l'institut. Ho vaig passar molt bé i gràcies a això ara que puc cantar un poc millor a esta Pelàgia. I la representa Àngela. Bueno, que eres un crac i que segueixes molts anys fent això, que hi ha molta gent que t'ho agraeix. Seure en un botó i agafar un palet d'aire i amb un saltiró enganxar-te un cabell i impulsar-me en un últim salt final i accedir al teu desig travessant la paret. 30 segons per a dir-te felicitats per els 20 anys com a mestre de la coral, de la que tinc molt bons records, perquè vaig ser membre en l'any 2009 i a més, no sé si te'n recordes, però vau vindre a la meva boda i és un record molt bonic per a mi. Els desitge tot el millor, un beset i una abraçada molt forta. Adeu! Ser amable amb la gent